Moltes gràcies a tots per ser aquí. Comencem ja, que anem tard. Benvolguts i benvolgudes al debat final de candidats a alcaldable de les primàries de Barcelona. Des de la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya estem molt contents d'acollir i haver col·laborat amb Primàries Barcelona per tal que aquesta jornada s'hagi pogut fer aquí a la Universitat Pompeu Fabra. Com molts ja sabreu, la FNEC és una associació d'estudiants històrica amb tres pilars bàsics: la defensa de l'autonomia universitària, de la posició preeminent del català a la universitat i, per tant, a la societat, i l'assoliment de l'estat català. La idea d'un nou model polític en el qual es posa el ciutadà al centre de la presa de decisions, sense cap mena de dubte, és una mesura d'higiene democràtica, però també de supervivència del fet nacional. És la por de l'establishment català el que ens porta a creure, sense dubtes també, que la pàtria es construeix lluny dels despatxos i a prop de la gent. Des de la FNEC creiem que si volem concretar l'abstracte de nació en una realitat de futur, no podem permetre que uns altres ens facin política, perquè fer política és fer pàtria, i la pàtria l'hem de fer nosaltres. Avui 17 homes i dones ens han presentat la seva proposta per Barcelona, afrontant els 20 grans temes i reptes de ciutat, des de diferents perspectives. Gerard, Jordi, Adrià, Xavier, representeu el bo i millor del capital humà de la ciutat i d'aquestes primàries. Sou vosaltres qui heu triat qui està avui aquí, i sereu vosaltres, el públic, qui triareu l'alcaldable que sorgeixi de Primàries Barcelona. I sereu vosaltres qui podrà fer possible l'assoliment de la plenitud nacional en forma d'estat i fer de la nostra ciutat la capital d'un nou país. Us oferim un gran debat al voltant de dos temes crucials per a la ciutat, amb l'esperança que us serveixi de guia per triar el futur alcalde de Barcelona. Siguin els reptes als que ens haguem d'afrontar les properes 2 setmanes, els propers 14, 15 i 16 de desembre, aneu a votar, perquè només votant ens podrem fer escoltar i contra més siguem, més forts sonarem. Moltes gràcies a tots per la vostra assistència i molta sort als 4 candidats, que guanyin millor. I ara, en nom de Primàries Barcelona, parlarà l'Anarquer. Bon dia, molt breu. Un moment per donar el bon dia, les gràcies i l'enhorabona. Un bon dia perquè realment avui és un molt bon dia pels demòcrates que sabem i pensem que la democràcia i la política ha de ser quelcom més que allò d'escoltar els discursos esloganístics dels partits en aquell dia, aquell únic dia en què podem anar a votar uns programes emmurallats, enllaunats. És un molt bon dia perquè sabem, i avui comencem, aquest canvi d'una nova cultura política en el que hi hagi un desbordament de discursos, de debats, de participació. És també un bon dia perquè hi ha moltes gràcies a donar i no són protocolàries, són les gràcies a tots aquells que ho estem fent possible. Gràcies, evidentment, als sindicats d'estudiants, a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya. Gràcies per la vostra participació. Gràcies, evidentment, a l'equip organitzador d'aquesta macrojornada de debats, l'equip organitzador voluntari de nois i noies, d'homes i dones, que creuen profundament en aquest canvi de cultura política. Gràcies per la feina que heu fet i gràcies també perquè és bo entendre que les primàries també són crítiques i com encabim aquestes crítiques, i gràcies també quan veiem que algunes crítiques, i això ho dic com a portaveu de Primàries de Barcelona, que més o menys, tot i el gran moviment, he pogut estar pendent de tot el que ha passat, quan algunes de les crítiques no acaben de ser del tot justes. Amb això sí que vull fer un esment, perquè penso que és honest explicar-ho, que tots els temes estaven oberts per a que tots els candidats i candidates poguessin participar en la confecció d'aquests temes. I ho estaven, de fet, des de fa bastantes setmanes. No passa res, normal, són primàries, participació, crítica, procediment, fem-ho entre tots, però cal dir les coses quan ho són i quan no ho són, només això. Per tant, gràcies a l'equip organitzador i gràcies, evidentment, a totes aquestes candidates i candidats. Sou l'avançada. És inaudit, és innovador el que estem fent avui. Potser encara no ho acaba de semblar, però ho és. I ho és per tot un país, per una societat com la nostra, que és madura, que és sèria, i que el que volem, perquè sabem que és possible, és un canvi de cultura política. I gràcies a tots els que no sou de la FNEC, els que no sou de l'equip organitzador, els que no sou candidats i candidates, però som Primàries Barcelona, perquè, torno a dir, sabem que és possible
deixar que l'actual política sigui vella política i fem una actual política mirant a un futur en què entenguem què és la democràcia i que la democràcia és precisament participació, transparència, talent i el fer-ho tots dia a dia. Enhorabona, doncs. Penso, enhorabona, ho dic totalment convençuda, i a tots nosaltres, a tots els que estem aquí, a tots els que esteu a casa, a tots els que sabem que estem iniciant un gran canvi i que depèn de nosaltres, i per això, acabo, és necessari un concepte, una frase. Escolteu, persistència. Això només està començant. Avui, aquí, nosaltres, aquí, estem començant. Però ha de tenir, evidentment, un llarg camí. Per mi, les primàries són una excel·lent idea arreu, sempre. Per tant, tenim un llarg camí, però sobretot, persistència. Per tant, gràcies i enhorabona. Visca Catalunya. I, evidentment, enhorabona als companys, enhorabona als qui heu passat en aquesta final, que recordem, és una final però en què tots hem guanyat. Tots els candidats que avui han fet possible aquesta final, perquè d'això es tracta, de participar avui més que mai, que ja sé que aquesta frase està molt grapejada, però avui té tot el sentit. Gràcies. Gràcies, Anna. Bé, bona tarda a tothom. Sigueu molt benvinguts en aquesta final de la jornada de debats. Els candidats que ens acompanyen i que han estat elegits per vosaltres mateixos són Adrià Alsina, politòleg i periodista, Gerard Danuy, regidor de l'Ajuntament de Barcelona, Jordi Graupera, filòsof i periodista, i per últim Xavier Martínez, economista i doctor en dret tributari. Suposo que coneixeu ja els procediments habituals, per tant no m'entretindré en el mètode i anirem directament en aquesta mà anònima invisible que s'encarregarà de triar el tema dels 20 elegibles. Ferran, sisplau, tu mateix. Tongo. Administració, perfecte. Doncs, com ja saben, els candidats disposen en primer lloc de 2 minuts de presentació, cada un, per presentar el tema. Després hi ha 2 minuts de torn de rèpliques que s'han de distribuir amb calma, perquè si no sempre anem curts de temps al final. I per últim hi haurà minut de glòria, prèviament alguna pregunta filtrada per nosaltres mateixos de Twitter que la portarem aquí perquè la comentin els nostres candidats. Comencem per l'agulla del rellotge, senyor Alsina. M'aixeco, no? Com vulgui. Bé, hem arribat fins aquí. Moltes gràcies pels que heu vingut, pels que heu participat, pels que encara aguanteu aquí, encara ja és hora de dinar. Jo us volia dir sobre administració una cosa que és bastant dura, i és que l'administració de l'Ajuntament de Barcelona és el més semblant a l'estat espanyol postfranquista que tenim en aquest país. L'Ajuntament de Barcelona és postfranquista perquè és un ajuntament basat en la por a l'administrat, en la por de l'administrat al funcionari. És un ajuntament que és un ajuntament opac i, a més, és un ajuntament que no s'ha descentralitzat, és un ajuntament absolutament centralista. Perquè és un ajuntament que crea por, és un ajuntament contra el qual no pots recórrer, és un ajuntament contra el qual, si tu demanes una cosa, si no et responen, al cap de 2 mesos has de tornar a demanar. És com si haguessis d'estar sempre demanant, si us plau. Això tenim diverses propostes per canviar-ho, per exemple, el silenci administratiu positiu, en parlarem. És un ajuntament opac, és un ajuntament que si vas a buscar plecs de licitacions, que si vas a buscar fluxes de persones, no els saps trobar, no perquè les dades no hi siguin, sinó perquè no hi ha un sistema per trobar-les. Això s'ha d'obrir i s'han d'obrir els Excels. No hem de fer una reforma de l'administració, hem d'obrir els Excels perquè les empreses, els ciutadans, hi puguin accedir. I finalment, és un ajuntament que no s'ha descentralitzat, hem de descentralitzar-lo. Tenim una descentralització de jugar, que són els consells de districte, que són com les autonomies, descentralització administrativa però sense poder real. Hem de convertir-los en entitats amb poder real. Els barris, els districtes han de poder decidir sobre els seus espais, sobre de quin color volen les seves façanes, sobre què volen fer amb els seus comerços o sobre què volen fer amb els seus edificis antics. Gràcies. Bé, bon dia a totes i a tots. Se'm sent? Sí?
Hi ha un senyor que no et sent. El tens en on? El té pagat, possiblement. Està connectat? A la pataca de la butxaca, Gerard? Sí. Mira a veure si tens la llumeta. Anava a dir-vos que a part de regidor soc enginyer tècnic, però que queda molt malament el fet de no connectar la petaca. No, a veure, abans d'entrar en el tema que ens heu demanat, l'administració sí que voldria donar un missatge molt clar i molt nítid. Aquestes primàries tenen en la seva composició unes persones extraordinàries que ens ajudaran a guanyar les eleccions, que són totes les dones candidates en aquestes primàries. I això és un element fonamental perquè alguns volen reduir els debats a si hi ha homes o hi ha dones a la cadira. Jo us diria que el talent és la suma de tots i el talent femení en aquest procés és extraordinari. Si les coneixeu a totes, ho descobrireu. Farem un equip extraordinari. Administració pública, Ajuntament de Barcelona, rigidesa, ho hem dit abans, a l'Adrià. Jo us parlaré molt ràpidament. Pressupost municipal, transparència, agilitat en les gestions. Serien els tres àmbits clars que hem d'afrontar en un ajuntament que sí té una estructura més pròpia del segle XIX que no del segle XXI. Tenim la tecnologia, tenim el coneixement, tenim persones valuoses dins l'Ajuntament. Una part molt important del coneixement de l'Ajuntament són les persones que el composen, no sempre escoltades. I per tant, un Ajuntament de Barcelona que gestioni intel·ligentment els seus recursos, és a dir, les persones, és un Ajuntament que gestionarà molt millor. Si a més li afegim tecnologia, li afegim transparència, ho tenim tot. La tecnologia ens permet accedir absolutament a tots els expedients de l'Ajuntament de Barcelona. Transparència. Saben perfectament la destinació de totes les partides pressupostàries, però ara cal el següent pas, explicar a la ciutadania que hi poden i han d'incidir amb aquesta informació. La informació hi és, però ningú ens explica com arribar-hi. Per tant, el primer element clau d'un ajuntament governat amb aquesta visió de modernitat és la capacitat d'accedir als expedients i d'arribar a la informació. El segon element que jo considero fonamental, el pressupost. El pressupost és el primer instrument per canviar polítiques i per canviar la societat. Pot semblar una visió d'un buròcrata, no, us ho dic de veritat. Si gestionem un pressupost municipal d'una manera intel·ligent i pròxima a la ciutadania, canviarem aquesta ciutat. Avui per avui són unes partides opaques amb uns papers, són unes baralles entre polítics, i jo us demano, i a més us demano, que demanem, que exigim que el pressupost municipal sigui la principal eina de gestió i de transparència d'aquest Ajuntament. Per canviar les coses. El temps s'ha esgotat. Doncs també per això. Gràcies. Gràcies per venir, gràcies per participar, això és realment molt emocionant. Dit això, molt ràpidament, administració, 3 idees. La primera, hem de canviar com administrem políticament l'administració de l'Ajuntament. La carta municipal, que no està desenvolupada, permet, per exemple, professionalitzar algunes regidories. Permet, com en cap altre Ajuntament de Catalunya, per fi separar la part legislativa de l'Ajuntament, és a dir, el consistori com si fos un Parlament, i la seva administració professional. Podem tenir regidors polítics sortits del consistori, però també podem tenir regidors professionals que siguin experts en allò que fan i que obeeixin als polítics. Això seria un canvi tremend a la nostra administració. Segon, burocratització. A l'Ajuntament hi ha 2 problemes. Un, els que han assenyalat els meus companys, no em repetiré, però 2, ja existeix, em sap greu dir-ho, una casta d'alts funcionaris a l'Ajuntament que fan d'oposició als polítics. Sabeu la sèrie Si Ministra? Doncs això. Això està passant a l'Ajuntament. Li ha passat en aquesta administració, i l'ha passat a l'anterior, i li va passar als socialistes. La solució sempre ha estat la mateixa, reproduir un segon cos de funcionaris que obeïssin als polítics, duplicant funcions i alentint les coses. I 3, participació. Participació i transparència en 2 fronts. El front digital. No només hem d'obrir els Excels, com deia l'Adrià, també hem de produir aquests Excels. L'Ajuntament no està produint dades que puguem fer servir els ciutadans o que pugui fer servir l'empresa privada per millorar els serveis. I per últim, participació. Hem de normalitzar el que hem fet a les primàries a l'administració. Sí, referèndums de ciutat. Sí, escollir càrrecs directament per la ciutadania. Sí, accents als expedients sense opacitat. Per tant, això per què no s'ha fet? 1, per por,
perquè desenvolupar aquestes coses, desenvolupar la carta municipal ens enfronta amb l'Estat. 2, incompetència, perquè tenim el govern més incompetent de la història de la democràcia a Catalunya. I 3, per voluntat de poder. Centralitzar el poder i tenir el control sobre una administració opaca els hi permet fer i desfer sense que nosaltres hi puguem dir res. Moltes gràcies. Com vulguis. Bueno, bona tarda ja a tothom, vista l'hora que és, ja no bon dia. Primer de tot, abans que se m'oblidi, voldria donar les gràcies a la Federació Nacional d'Estudiants de Catalunya, jo on vaig ser, per allà al segle XX, vaig ser també membre de la FED i per tant els hi tinc un especial carinyo i agraïment. Quan parlem de l'administració, no ens oblidem, no perdem de vista que estem en aquests moments sota la legislació de l'estat espanyol, amb una regulació, especialment en l'àmbit local, més mirant cap al segle XIX que cap al segle XXI. Tant tenim l'oportunitat amb la república de fer les coses d'una altra manera. Ara hem adaptat aquesta estructura i la podem canviar. A l'estat espanyol s'estructura bàsicament en 3 nivells de govern, a l'estatal, a l'autonòmic i al local, on estan els ajuntaments. Quan nosaltres siguem república, això crec que l'hauríem de simplificar i tindrem una administració estatal, republicana i una administració local. Serà aquesta l'estructura que tindrem perquè aquesta és la forma que tenim en el nostre país. Barcelona forma part d'una àrea metropolitana molt més important. Parlarem aleshores, en tot cas, de vegueries, i la vegueria de Barcelona seria la formada entre el Baix Penedès, el Garraf, els 2 Vallès, el Maresme, el Baix Llobregat i el Barcelonès. Aquesta és l'àrea, aquesta és la mentalitat territorial que hem de pensar quan administrem la ciutat, quan administrem l'àrea metropolitana. Jo he estat molts anys assessorant a la UGT de Catalunya a les meses de negociació de la funció pública, on es defensen els interessos de més de 250.000 treballadors. L'estructura, al cap i a la fi, també respon a lo mateix, respon a una funció pública heretada de l'estat espanyol i regulada quasi fins l'últim detall fins per l'estat espanyol amb la llei de la funció pública i després administrativament per la llei de bases de règim local. Això ho hem de canviar. Aquesta manera tan estanca, tan opaca i tan rígida de funcionar l'administració, l'hem de canviar a la república, hem d'esponjar l'administració ha d'acompanyar els ciutadans i ha d'acompanyar a les empreses a fer la seva activitat, s'ha de descentralitzar, com ha explicat també a l'Adrià, a través dels districtes, on hi hagi una participació directa dels ciutadans per triar qui és el conseller de districte. I ho deixem aquí perquè no tenim més temps. Moltes gràcies. Molt bé. Doncs a continuació entrem en el torn de rèpliques i seguint el mateix ordre de les agulles del rellotge. Adrià Alsina té preferència. Bé, primer jo volia fer una reflexió que és curiós, recordeu, quan començàvem a parlar de primàries ens deien, ostres, que primàries no funcionaran perquè, ostres, que clar, sortiran gent molt diferent i com fareu un programa electoral amb això? Ostres, doncs mira, jo ara estic molt d'acord amb tot el que ha sortit. Suposo, potser, perquè ningú d'aquí porta ni 15 anys anant en cotxe oficial, ni ningú d'aquí ha estat primer ministre de França, ni ningú d'aquí té una visió de la política que reparteixi carnets de bons i dolents, sinó que tots aquí tenim amics i amigues que tenen botigues grans i petites, coneixem autònoms, empresaris, coneixem treballadors, treballadores, coneixem una mica de tot. Dit això, aprofitant l'administració, us volia només apuntar que l'Ajuntament de Barcelona no és només l'Ajuntament de Barcelona. L'Ajuntament de Barcelona mana el Consell Comarcal del Barcelonès. Què fa el Consell Comarcal del Barcelonès? Mantenir les rondes, però no només mantenir les rondes, col·locar a tota una sèrie de gent. Què fa l'àrea metropolitana de Barcelona? Col·locar a tota una sèrie de gent. Què fa la Diputació de Barcelona? L'Ajuntament de Barcelona, qui mana a l'Ajuntament de Barcelona, tindrà a la seva disposició tota una sèrie de col·locacions que els altres partits no us volen dir ni qui són ni on es col·loquen. Jo sí que em comprometo aquí a fer una obertura, a fer un procés obert a la gent de primàries perquè també no fem només primàries pels càrrecs polítics, sinó que fem primàries també un procés de selecció per tots aquells càrrecs de confiança que van a l'Ajuntament, però també al Consell Comarcal, a l'àrea metropolitana i a la Diputació de Barcelona. Gràcies.
Aviam, dos temes. Hem parlat del pressupost, parlarem de districtes i parlarem d'ens supramunicipals. Són paraules una mica, a aquesta hora de la tarda, una mica farragoses. Districtes, proximitat al ciutadà, eficiència en la gestió. No tot ho ha de fer el districte, ni tot s'ha de centralitzar en la casa gran. El districte ha de ser la primera porta d'entrada de qualsevol consulta i de qualsevol dubte que un ciutadà d'un barri determinat tingui envers el seu ajuntament. Això no és així avui i ho hem de transformar aquesta situació. El districte ha de ser, de fet, aquest instrument de canvi i de proximitat de l'Ajuntament, entre cometes, de poble envers la proximitat del seu administrat. Segon element, i de moment això no és així, és un element administratiu més una nosa a vegades que un benefici. Segon element, els àmbits supramunicipals. El Consell Comarcal és mort. L'hem d'acabar de rematar, però és mort. No té cap sentit avui, ni tan sols pel manteniment de les rondes. Però depèn del Parlament de Catalunya matar-lo del tot, i és el que hem de fer. L'àrea metropolitana és estratègic. Sense una visió metropolitana de Barcelona no tindrem ni una xarxa de transport públic eficient, i l'hem d'aconseguir, i no la tenim ara, ni tampoc tindrem unes polítiques mediambientals potents d'aire i d'aigua, aigua neta, aire net, que si no anem junts no la tindrem. Si Barcelona té polítiques ambientals molt potents, però Cornellà, Hospitalet, Badalona, Sant Adrià, Sant Just Desvern, etc., no la tenen, cagada, perdoneu l'expressió. Si treballem amb l'objectiu que l'Ajuntament de Barcelona i tots aquests ajuntaments tinguem polítiques mediambientals molt, molt avançades, canviarem el país, canviarem Catalunya. 2, o 3, millor dit, transport públic, àrea metropolitana, gestió pública del transport públic. Des de l'àrea metropolitana, amb els recursos públics de tots i totes nosaltres, hem d'aconseguir que en zona 1, a la zona 1, el transport públic tingui una tarifa plana. I això només s'aconseguirà amb gestió. Tarifa plana que paguem un cop a l'any. Això només s'aconseguirà amb gestió, amb bona gestió. 10 segons. Sí, i simplement dir-vos que l'administració no se li ha de tenir por. A l'administració se li ha de demanar el que han de fer i s'ha de demanar eficiència. No han de ser ni un ens a part ni un partit polític a part. És un instrument al servei de la ciutadania. Us poso 3 exemples de les 3 idees que he explicat abans. Burocratització, el búnquer de l'Ajuntament. A l'Ajuntament hi ha molts funcionaris molt bons, amb molt de talent, desmotivats, que cal posar-los a treballar en la direcció correcta. Però també hi ha aquesta casta que hem de superar. On es veu aquesta casta? En l'opacitat. Per exemple, es veu en els impostos que és capaç de cobrar l'Ajuntament d'edificis als quals després l'Estat manipula la base imposable per tal de beneficiar els seus amics. Aquí estem perdent milions d'euros que ningú està reclamant per por a confrontar-se amb l'Estat i perquè els grans funcionaris de la roca de l'Ajuntament ho estan evitant. Us podria posar infinits exemples. Tenim les licitacions dels autobusos a l'àrea metropolitana. Aquestes licitacions, que són opaques, amb quins criteris s'estan assignant? Quines són les companyies amigues? El mateix passa amb l'autobús, per exemple, que ha substituït el tramvia blau que pujava al Tibidabo. Qui està licitant aquest autobús i sota quins criteris? Ho sap algú? Oi que no ho sap ningú? Això és burocratització, és la roca de l'Ajuntament que no ens està permetent avançar. Segon, la politització, allò que ens permet la carta municipal de col·locar professionals a fer les coses. Fa unes setmanes hi havia una entrevista d'una regidora de l'equip Colau que deia hem descobert que la policia és essencial per la ciutat. I dius, després que t'hem pagat un màster de 3 anys des de la teva ignorància supina fins a aquest titular de diari, aleshores ara ja et pots posar a governar, sisplau? Doncs si aconseguim diferenciar entre la gent que té idees polítiques, la gent que és capaç de promoure aquestes idees polítiques en els entorns adequats i els professionals que poden fer la feina i que són fiscalitzables, des del minut 1 tindrem gent que sap una obvietat que sabem tots, i és que la policia és essencial per la seguretat d'una ciutat.
I per últim, participació. Els grans reptes que tenim són reptes metropolitans. Això vol dir que hem de poder fer participació a nivell de barri? Sí. Vol dir que hem de poder fer participació a nivell de ciutat? Sí. Però vol dir també que hem de poder fer participació a nivell de l'àrea metropolitana. Prendre decisions col·lectives sobre habitatge, sobre mobilitat, sobre contaminació, són temes claus per a la nostra ciutat. No ens podem permetre el luxe que aquestes decisions es prenguin a despatxos tancats. Mai més ens podem permetre aquest luxe. I la participació també és accés a les dades. No a les dades de que tal persona sap allò, a les dades agregades. Generem una quantitat de dades a Barcelona sobre consum energètic, sobre transport, sobre com ens desplacem, sobre com treballem, sobre com gastem, sobre quin ús fem de la salut, sobre què fan els nostres fills. Aquesta informació és or i és nostra, no és de l'Ajuntament. No té dret a tancar-la en una caixa... 10 segons. Amb una caixa per fer-la servir només ells, sinó ha de servir per tots, per crear riquesa, per crear benestar i sobretot per crear llibertat i fiscalització. Gràcies. Ho estic passant molt bé, de veritat. És molt interessant compartir debat amb aquests tres monstres, en el bon sentit, polítics, que té aquí al costat. Com sabreu molts de vosaltres, jo soc militant d'Esquerra Republicana de Catalunya. La meva ideologia, la meva visió del que ha de ser la ciutat i del que ha de ser Catalunya, jo la tinc molt clara. Soc socialdemòcrata, soc republicà, soc independentista. A mi m'agradaria que el meu partit participés d'un acte com aquest, on es dona la veu i on es dona el poder a la ciutat de decidir quins representants polítics s'han de tenir. Ho faig, igual surto d'aquí i ja m'han trencat el carnet, no ho sé, però jo crec que ho haig de fer. Per tant, la meva ideologia, us vinc a dir, no la canviaré. Igual em fan canviar el carnet, però jo la ideologia no la canviaré. Potser la canvien els que estan dirigint el partit, no ho sé, això ja es veurà. Coses que s'han dit molt interessants. Tu has dit abans que el Consell Comarcal està mort. Home, no té molt sentit un Consell Comarcal a Barcelona quan hem dit, com s'explicava, que hi ha aquesta vegueria que seria la que dona sentit i que respon a l'àmbit metropolità. I el que sí que està mort, i hauria d'estar mort, però ja, són les diputacions. Les diputacions les va crear l'estat espanyol en contra de l'organització administrativa que hi havia a Catalunya. En 1833, un tal Javier de Burgos hi va agafar un mapa i va dir per aquí passaran les províncies. Províncies, que és un concepte heretat també de l'estat centralista francès, que respon a on arriba un home a cavall durant un dia. Aquest és el concepte del territori que abastaria, diguem-ne, una província. Home, estem al segle XXI, i no sé si acabarem anant a cavall, perquè està canviant molt el tema de transports, però jo crec que és un concepte que les diputacions sí que les hem de petar sí o sí. Dades, gestiona moltes dades l'administració pública, no només l'Ajuntament, totes les administracions, i s'han d'utilitzar en favor de la ciutadania, no en contra de la ciutadania o per assolir interessos comercials com fan empreses com Facebook o Google, etc. S'han d'utilitzar amb cura, amb respecte amb el ciutadà. L'administració ha d'incorporar les noves tecnologies, li diem noves tecnologies, no m'agrada gens aquesta expressió, les tecnologies de la informació i la comunicació, perquè ja no són noves, als seus procediments i als seus processos i a la seva interacció amb la ciutadania. Aprofitem el Big Data, aprofitem tecnologies tan novedoses com el blockchain per millorar l'eficiència de l'administració pública. Moltes gràcies a tots. Bé, i ara, entre els candidats, en un període temporal d'uns 8 minuts aproximadament, intentem mantenir un debat obert, sempre quan respectant l'equilibri pel que fa a l'ús del temps de tots els candidats, i tornem a donar deferència al senyor Adrià Alsina. I ara ens aixequem o no? No, millor mantenir-nos asseguts, que si no serà bastant problemàtic. D'acord. Doncs comentar un parell de coses que ha dit, sobretot el Gerard, molt d'acord, el Consell Comarcal del Barcelonès s'ha de matar. L'àrea metropolitana de Barcelona, tal com està, també s'hauria de matar. No té sentit que Cornellà estigui a l'àrea metropolitana i Terrassa no hi sigui, per exemple. I això ens porta a una altra qüestió que ha sortit també, que és la mobilitat. Hem parlat molt poc de mobilitat, però jo crec que tota la mobilitat, i això vol dir TMB, que per cert també s'ha de matar, TMB, el taxi, el bicing, les rondes, com és possible que estiguin gestionats de forma completament diferent? O és que resulta que
si jo agafo una bici del bicing, estic fent-li la competència al metro? Que no? Que estem traient cotxes del carrer i això estem d'acord? Jo crec que això és impepinable. I després, un apunt més només, segurament en aquestes eleccions sortirà el tema de l'aigua, la famosa municipalització de l'aigua. Sabeu per què sortirà? Perquè Ada Colau no té competències sobre municipalitzar l'aigua. En canvi, sabeu sobre què sí té competències i no en parla? Sobre la recollida d'escombraries. Per què sortirà el tema de l'aigua sobre el qual no tenim competències i en canvi no sortirà el tema de la recollida d'escombraries? Doncs perquè sobre la recollida d'escombraries sí podria fer un pla pilot de municipalització d'un dels 4 controls, d'un dels 4 contractes de gestió d'escombraries, però clar, això seria un marrón que faria molta pudor. Gràcies. Vostè. Hi ha un element que a mi m'agradaria reflexionar i és un tema potser molt filosòfic però és important. La gestió pública, gestió directa o gestió indirecta. I l'Ajuntament de Barcelona tens una alcaldessa que el seu programa electoral apostava clarament per la municipalització, per la gestió directa dels serveis. Jo us vaig a fer una confessió. Jo crec que en el segle XXI el tema no és qui gestiona el servei, és l'eficiència d'aquest servei. I Barcelona té molts reptes i no podem estar entretenint-nos amb qui és el que gestiona el servei. Hem de garantir que el que gestiona el servei tingui les millors condicions laborals possibles, igualat a qualsevol altre treballador públic, però la gestió pública no és un debat que, per exemple, altres ciutats europees tinguin. És a dir, a Berlín no saben si les escoles bressol les gestionen funcionaris o les gestionen persones que no són funcionàries. I aquest és un dels elements que jo crec que hem de revertir en el debat, en el relat de ciutat. És l'eficiència del servei públic que rep el ciutadà. I a partir d'aquí, qui el presta o qui no el presta és una altra història. Hem de saber qui ho presta, hem de saber qui té aquesta adjudicació i tal. I un altre comentari, només per obrir, parlaves de la Diputació. Segurament les Diputacions s'han d'eliminar, però tinc una por atàvica. Eliminar les Diputacions i que tota la feina que es fa, molta, segurament no a Barcelona, però a més de 200 municipis de Catalunya, que no la fa ningú, només que la Diputació es deixi de fer. Hi ha d'haver una administració catalana molt potent que no s'oblidi dels municipis petits i mitjans. La Diputació fa aquesta feina, fa altres coses que segurament no ens agraden, però hem de ser molt curosos que no quedi cap àmbit del nostre país descobert per simplement acabar amb una administració que jo crec que s'ha d'acabar. Però la Generalitat no pot renunciar a les seves funcions ni l'Ajuntament ha de renunciar a les polítiques codecidides amb els municipis de l'àrea metropolitana. És essencial. Per al·lusions, Xavier, sobre la figura de les Diputacions? Home, a veure, jo crec que estem d'acord, en el fons. A veure, jo quan he dit eliminar les Diputacions no he dit eliminar-les amb la gent i els edificis i les competències dintre. A veure, les competències... Exacte, no fem aquesta animalada. S'han d'eliminar com a estructura administrativa. Hem de fer una altra... Evidentment, les competències s'han de continuar fent i municipis petits, evidentment, estan prestant un servei en recaptació d'impostos, recollida d'escombraries, etc. Les Diputacions, amb molts ajuntaments que no tenen la capacitat per si mateixos ni seria eficient tampoc que ho fessin d'aquesta manera. Tenim les vegueries nosaltres, aquesta és la nostra estructura territorial del nostre país, que ja la teníem abans. I per tant, estudiem si a través d'aquesta dimensió que s'ajusta més al territori de Catalunya podem prestar aquest servei o mancomunar aquests serveis municipals. Bé, i per tant, recollint aquest tema, pregunta binària a tots els candidats sobre la idea de substituir diputacions per vegueries. Xavier, sí, no? Sí, acabo de dir. Jordi? Rotundament sí. Gerard, incrementar l'eficiència i tant. Adrià? És que, desgraciadament, jo fa 15 anys vaig escriure un article dient que abans es començarien a dissoldre comunitats autònomes que diputacions. Desgraciadament, el 155 em va donar la raó. Per fer això, hem de fer la independència. De manera automàtica. En això estem tots d'acord, no, em sembla? Sí. M'agradaria comentar algunes coses que s'han dit així més petites. Estic completament d'acord amb la idea d'integració, sobretot dels serveis de mobilitat de Barcelona i de l'àrea metropolitana. És increïble que això no estigui integrat. I a més forma part dels problemes que tenim de mobilitat, el fet que no es comparteixen algunes de les dades d'aquests serveis i per tant ho hem
ho hem de posar. Per fer-ne una de cal i una d'arena, diguem-ne, la proposta que tens, que has anat repetint, ara no l'has dita però l'has anat repetint al llarg dels debats, del silenci administratiu positiu, és a dir, que si l'administració et diu no et respon en el termini d'un mes a una petició, automàticament això es converteix en un sí, diguem-ne. Jo crec que aquesta proposta té dos problemes greus. Un és que en el cas de llicències em sembla que això no fa cap sentit, perquè quan tu demanes una llicència necessites una llicència, no és només, diguem-ne, una pregunta que tu fas a l'administració, sinó que és la concreció de la teva activitat i per tant necessites d'una intervenció positiva de l'Ajuntament. I segona, que agafaré la teva crítica a la de Colau i te la giraré i et diré que això és la llei del règim local, que no és competència de l'Ajuntament, per tant encara que volgués l'Ajuntament no podria fer aquest silenci administratiu positiu, caldria anar al Congrés espanyol a arreglar això, que a favor de que anem a intentar arreglar coses, però és un problema. Pel que fa a la gestió privada de la gestió pública, estic bastant d'acord en la idea que una cosa és l'administració i l'altra cosa és el servei. De fet, un dels grans problemes que hem tingut aquest mandat és que existeix una figura que són les cooperatives d'habitatge que permeten agafar solars que són de l'Ajuntament, la gent en cooperativa fa un habitatge que té un preu molt econòmic i aleshores al llarg de la seva vida van pagant el cost i al final de la seva vida això reverteix en el parc públic d'habitatge, és a dir, l'habitatge esdevé públic al final de la seva vida. És una idea perfecta perquè la gent s'autoorganitzi, generés habitatge assequible que acaba sent patrimoni de la ciutat. Vam fer-ho amb 6 solars a principi de la legislatura. A segona meitat de la legislatura ho han deixat de fer. Per què ho han deixat de fer? Perquè a l'interior del govern Colau i a l'interior del món dels comuns hi ha una batalla entre el món de Colau, que és un món que ve del món llibertari, que és un món una mica, si voleu, més anarquista, i el món d'Iniciativa, que és un món més comunista, més estalinista, diguem-ne. Aquesta batalla, tant nacionalment com administrativament com ideològicament, l'ha guanyat el món d'Iniciativa. I això ha fet que, pel que fa a la política d'habitatge, hagi guanyat la idea que l'únic habitatge que es pot fer a Barcelona, als solars de l'Ajuntament, ha de ser controlat per funcionaris, amb empreses públiques, a través de contractes que són molt lents, i això ha alentit el començament d'habitatge públic, l'ha uniformitzat en la seva perspectiva i ens ha convertit, ha deixat les nostres cooperatives abandonades a la mà de Déu. És un altre cas d'incompetència i ànsia de poder. Bé, per al·lusions, primer Adrià i després Gerard, i mirem de tancar aquesta fase del debat. Adrià. També, com el Jordi, començaré responent en positiu, molt d'acord amb el que has dit ara d'habitatge. De fet, el Patronat d'Habitatge ha duplicat la seva plantilla en l'últim mandat per fer menys pisos dels que havia fet en el mandat anterior. Per tant, completament d'acord, segur que ens posarem d'acord amb això. La qüestió del silenci administratiu positiu, evidentment és una qüestió complexa que en 2 minuts no li podem donar totes les voltes que necessita. Només apuntar que de la mateixa manera que abans en alguns debats ha sortit que a l'Ajuntament no li té per què interessar si qui demana una llicència té la nacionalitat espanyola o no la té, o té permís de treball o no la té, això referit als renters, de la mateixa manera l'Ajuntament pot decidir reconèixer provisionalment un assabentat, una comunicació. En tot cas, és un tema que és complex, evidentment, que no s'aplica d'un dia per l'altre, però que al final depèn molt de quina política davant de l'administrat acabes tenint. Gerard. Model de gestió, no? A mi personalment em preocupa, i a més és una qüestió fins i tot de manera molt personal, em preocupa més decidir, jo estic a favor, decidir que la nova contracta de la neteja tingui el porta a porta com el primer element essencial per canviar la cultura del reciclatge i de la recuperació de la ciutat de Barcelona, que qui s'hi gestiona és una empresa estrictament pública o és una concessió administrativa. Perquè el que busco és l'eficiència del servei i l'equanimitat i dels recursos que es destinen als treballadors i que els treballadors tinguin les millors condicions possibles. Analitzant respecte a les polítiques d'habitatge, respecte als instruments que té l'Ajuntament per donar resposta, realment aquests 4 anys hem tingut una gran involució amb tot plegat. Amb aquesta discussió teòrica que explicaves, Jordi, i amb aquesta visió de resistència al canvi que també expliques amb la teva visió, hem perdut la gran oportunitat d'haver posat en el mercat 1.200 pisos públics, que estan tots a mig construir. En 3 anys s'han estat tocant el nas, literalment. I davant d'això, la primera suggerència és menys teoritzar i més treballar, perquè realment l'equip de govern actual de Barcelona, i no és una crítica, sinó que és una constatació, s'ha dedicat més a teoritzar, a fer de teòrics d'una societat que no existeix, a fer viables les seves pròpies idees. I per tant, doncs, home, Barcelona necessita habitatge públic? Sí, i molt. Aquest any
Aquest mandat, amb tot un mandat, l'Ajuntament de Barcelona ha posat en servei 643 pisos fets per ells. Espera't a la campanya electoral. Espera't que els inauguraran tots. Sí, però és que n'havien previst 3.500 i això vol dir que s'han de posar a treballar més i alguns crec que podem i volem treballar més que ells. Perfecte, molt bé. I ara per recollir tots aquests temes que s'han anat tocant al llarg del debat, burocràcia, estructura territorial de les nostres administracions, tenim el Ferran, que ens ha seleccionat alguna pregunta de les xarxes, segurament. Sí, en primer lloc, agrair-vos la participació a través de les xarxes per enriquir aquest debat i fer-lo encara més interessant. Només dues preguntes he seleccionat i són una mica més directes per ja anar més a la concreció. Sobre el tema dels treballadors, quan parlem d'administració en relació amb funcionaris, llavors quina seria la primera mesura que tiraríeu endavant per guanyar eficiència en la jornada laboral dels funcionaris, perquè siguin més productius? Quina seria la primera mesura? I després, en segon lloc, parlem d'administració, parlem de participació ciutadana, alguns esteu més a favor de passar la pilota als ciutadans a l'hora de decidir sobre certs temes i fer una democràcia més directa, i per tant quina visió teniu sobre si s'han de passar totes les decisions s'han de passar al ciutadà, si té la suficient informació, si no la tindrà, i també enllaçar una mica amb el que s'està parlant aquestes setmanes del Consell per la República i que es presentarà la setmana que ve a Bèlgica. Quina és la visió i si recolliu el guant i tot això. Moltes gràcies. Bé, hem tocat moltes preguntes pel que veig. I bé, per tant, si algú té interès especial en començar a respondre alguna d'aquestes preguntes, Xavi? Quina d'elles? Comença per on vulguis. No sé, funció pública i treballadors, per exemple. Home, primer el que cal és tenir les eines, no? Perquè ara, com us comentava abans, l'exposició que he fet abans, la regulació de la funció pública és pràcticament 100% estatal. Ve regulat per regulació estatal quin ha de ser el sou, quin ha de ser els triennis dels treballadors, com s'han d'organitzar les categories laborals dels treballadors. Home, en una república això ho podrem fer d'una altra manera i podrem fer una política de personal adaptada als serveis que presta aquella administració i a la dimensió d'aquella administració. El que necessitem són instruments de la República per canviar la política de personal a les administracions públiques. Evidentment que comptin també amb els recursos. No hem parlat de fiscalitat, que jo crec que és el més important de tot del sector públic, és la fiscalitat, no perquè m'hi dediqui jo, que també, sinó perquè al final és el que dona, tu deies el pressupost, però és que el pressupost, els ingressos venen pels impostos. Serveixen per finançar totes les polítiques públiques. Xavi, alguna proposta ràpida i concreta per reformar algun dels impostos de competència municipal? A veure, molt ràpid i concret és molt complicat, però si em dones una pinzellada només, jo reconvertiria en impostos ambientals. L'impost de circulació no té sentit que estigui fonamentat en els cavalls, la potència dels cotxes, tornem amb els cavalls un altre cop, la potència dels cotxes, sinó que ha de ser en funció de les emissions. L'IBI també ha de tenir en compte el consum i l'eficiència energètica dels immobles, etc. Jo faria aquesta reconversió, diguem-ne, fiscal verda. Per tant, reformar impost sobre vehicles de tracció mecànica i reformar IBI? Seria un resum. Sí, IBI i la resta d'impostos municipals també, amb la pàtina, diguem-ne, ambiental. Jordi, sobre fiscalitat. No, responc a la pregunta Perfecte. Original. Bueno, va lligat, de fet. Una de les primeres coses que hem de fer, no sé si ha de ser la primera, però una de les primeres coses que hem de fer és que l'Ajuntament no només tingui un pressupost econòmic, sinó també tingui un pressupost ambiental. És a dir, hem de saber quins objectius d'emissions tenim a Barcelona en l'activitat que fa l'Ajuntament. Primer, hem de saber, ho hem d'auditar. I segon, si ens marquem uns objectius de reducció, això vol dir que podem saber cada any quan pot emetre l'Ajuntament cada any amb la seva activitat. Si això, de la mateixa manera que els diners es reparteixen per administracions, per sectorials, per departaments, el mateix amb el pressupost ambiental. Que els treballadors de l'Ajuntament sàpiguen quants recursos naturals poden gastar en la seva activitat aquell any i quan s'acabi aquella despesa, igual que s'acaben els diners, s'acaba aquella activitat. Això és un incentiu que genera en tota l'administració una derivada, diguem-ne, cap a l'estalvi energètic i cap a la millora i l'eficiència, diguem-ne, de les coses que es fan. I cedeixo la paraula als meus companys per les altres preguntes. Gerard, alguna resposta? Funció pública, crec que és molt important perquè, com he dit abans, és la clau del bon govern d'un ajuntament. És a dir, qui executa els mandats polítics és la funció pública municipal.
I és una funció pública antiga. Cal desenvolupar una carrera professional. Cal que el professional, el funcionari, aporti el seu màxim talent. Avui per avui no ho pot fer-ho i per tant hem d'extreure aquest talent, aflorar-lo i que ajudi d'alguna manera a la millor gestió de la ciutat. I dèieu abans, ja aprofitant, el de les taxes. Jo vaig demanar al govern actual que elaborés un informe sobre fiscalitat verda. Fa 2 anys i mig que vaig demanar-ho. I quan vaig reunir-me amb el gerent econòmic de l'Ajuntament em va dir, ui, això és això dels cotxes, no? És això de les matriculacions. Dic, no, és que no té res a veure amb això. Té a veure quin és el compromís de la ciutat per revertir l'impacte negatiu que té la contaminació. I una altra cosa, ja que estem en negociacions, taxa turística. Vergonya absoluta que la taxa turística es dediqui a fomentar la vinguda del turisme i no a corregir l'efecte i l'impacte negatiu que té. I per tant, si posem això en relació, ens adonarem compte que hi ha moltíssima feina a fer en aquest Ajuntament. Adrià, breu. Sí, intentaré respondre amb una frase els 3 temes que jo crec que se'ns han preguntat. Un era eficiència, l'altre era participació i l'altre, que ningú ha respost aquí, que era el Consell per la República. Ara, així que intentaré respondre molt succintament. Eficiència. Jo crec en canviar el sistema d'incentius més que en fer grans reformes de l'administració. I quan parlo de canviar el sistema d'incentius, torno a la idea aquesta d'aplicar l'esperit del silenci administratiu positiu. Això canvia la relació de l'administrat amb l'administració. Segon, participació. Crec que el Consell de Barri ha de ser una eina de participació i de decisió. Ara mateix és només una eina de pseudoparticipació de que el districte vagi a explicar la bona nova de les noves polítiques que s'aplicaran en aquell barri. Crec que el barri, a través del Consell de Barri, a través de la tecnologia i del vot local, ha de poder decidir sobre paisatge urbà, sobre activitats, etc. I finalment, sobre el Consell per la República, jo crec que aquí, els que estem, aquests 4 aquí i tots els que ens hem presentat, estem fent un enorme esforç de concreció, de saltar d'allò que són els grans principis i anar a mullar-nos en polítiques i en compromisos. A mi, jo dic honestament, m'agradaria molt que el Consell per la República fes el mateix esforç, perquè a mi m'agrada apuntar-me i m'encantarà apuntar-me al Consell per la República quan m'expliquin per què serveix i què és exactament el que farà. Sense més dilacions, passem al minut de glòria final i com que ha acabat parlant l'Adrià, ara girarem l'ordre. Xavi, tens un minut. Minut de glòria. Et pots aixecar si vols. Si vols estar assegut, pots estar assegut. Gràcies. A aquestes hores ja estic esgotat. No, fem-ho sense tantes parafernàlies i amb més familiaritat, si et sembla. A veure, estic molt content d'haver participat en aquest procés de primàries. Crec que no som conscients, com deia abans l'Anna, del que estem fent. Estem obrint un camí nou, estem anant per un lloc on no ha passat ningú abans. I per tant, segurament farem algunes coses millor i altres pitjor, però perquè no tenim l'expertesa d'aquest camí de primàries. En tot cas, a mi la intuïció em diu que anem pel bon camí. Jo vaig participar en el procés de les anomenades consultes populars, a la consulta que es va fer a Barcelona el 2011, vaig començar a treballar a finals del 2009, van ser 2 anys molt intensos per preparar la consulta i va ser un procés que venia de baix cap a dalt, empoderant la gent. El poder el té la gent, la capacitat la tenim la gent, no ens deixem desanimar. I nosaltres hem impulsat els polítics. En aquell moment els polítics no tenien en ment ni fer la república ni anar cap a la independència. Vam ser la gent a través... Perdó? Ara tampoc. A través... Bueno, deixa que acabi. Sí, breu, sisplau. Vam ser nosaltres a través del procés de les consultes populars que ens vam demostrar nosaltres mateixos que ho podíem fer, que eren prous i que podíem empènyer la classe política d'aleshores autonomista cap a la independència. Ho vam aconseguir, vam arribar a l'1 d'octubre, es va fer l'1 d'octubre, tot i que ells encara pensaven, els polítics, que no es faria, perquè vam anar els divendres a ocupar els col·legis i es va fer. Després es van arronsar, tots ho sabem, no entraré a jutjar, la història ja ho farà, hem arribat al punt que comentava el Jordi, i ara tornem un altre cop perquè no hem perdut mai aquest poder, el continuem tenint, demostrem-ho amb el procés de primàries que nosaltres decidim
i volem que ens representi i ens porti a la república. Moltes gràcies. Jo sí me l'aixecaré. Perfecte. Competència, imaginació i llibertat. Són els 3 principis que ha de guiar la candidatura de sortida de primàries a l'Ajuntament de Barcelona. Hem de revertir la incompetència d'aquesta administració i hem de professionalitzar tot allò professionalitzable. Imaginació. Hem de posar les idees que no són habituals a la política catalana i a la política barcelonina i que potser són habituals al món o potser se'ns acaben d'acudir, els hem de posar al centre de l'escena. Llibertat. Hem de prendre el poder a les nostres mans. De la mateixa manera que vam ocupar els col·legis electorals el divendres 30 de setembre, ocupem les institucions catalanes i les institucions municipals a través del nostre vot. En aquestes eleccions ens hi juguem els propers 30 anys. Ens hi juguem que Barcelona sigui una ciutat feta de ciment, de salaris baixos i sotmesa, o que sigui una capital més pròspera, més lliure, més humana, on hi hagi un habitatge més assequible, on l'aire sigui més pur, des d'on els catalans puguin competir amb la resta del món en igualtat de condicions. Què us ofereixo jo com a candidat? 2 coses que ja heu vist. Una, sóc un empollón. Posaré totes les meves hores al servei de les millors idees de Barcelona. 2, sé aguantar la pressió. Els nostres polítics no saben aguantar la pressió, però saben pressionar-nos. No ens tombaran. Moltes gràcies. Jo també m'aixeco, perquè després del Jordi... No, però has fet l'opció més intel·ligent. No, jo he decidit presentar-me en aquestes primàries perquè crec que Barcelona pot millorar en la seva qualitat de vida als seus ciutadans i ciutadanes, perquè penso que hi ha molt a fer amb la qualitat ambiental a la nostra ciutat, perquè penso que a través de l'educació podem canviar la nostra ciutat, podem canviar la nostra societat. L'educació és el centre de molts dels canvis socials arreu del món. Jo hi crec profundament en això i crec també que aquest procés que estem fent ara, avui, aquí, és el precursor d'un canvi de forma de fer política en el nostre país en els propers anys. Per tot això, crec que és imprescindible també que d'aquest procés en surti gent amb ganes, amb esperit, amb il·lusió, amb coneixement. Barcelona ha de ser una ciutat que gestioni el seu coneixement. Barcelona ha de tenir un govern municipal que gestioni i sàpiga impulsar el coneixement. Per tant, us demano el vostre recolzament i us demano, més enllà d'això, que l'equip que acabi constituint-se i que acabi presentant-se contra el govern actual plantegi des d'un punt de vista positiu un canvi de paradigmes que millori la qualitat de vida, una, i 2, i encara més important, que construïm una capital d'estat. En aquests moments, Barcelona no és una capital d'estat, ni Catalunya és un estat, malauradament. Un estat sense capital no existeix. Una república sense Barcelona és impossible. Anem a fer-ho. També m'aixecaré, tu. A veure, durant els propers mesos us diran 2 coses, essencialment. Surti la llista que surti, us diran que dividim l'independentisme. I bé, escolta, qui va dir que se sumava més per separat? Els seus amics, no? Van dir que se sumava més per separat. Per tant, escolta, anem per separat i anem a sumar més, no? I anem a sumar més. Estem recollint el guant. Segon, us diran que som els que només sabem parlar d'independència. Jo crec que no som els que només sabem parlar d'independència. Som els que tenim la independència tan assumida que podem dedicar les nostres hores, com deia el Jordi, com fa el Gerard, com fa el Xavi, a pensar, a aprendre les millors polítiques, les millors idees, parlar amb tothom, perquè a més d'una ciutat independent, a més d'una capital, la volem lliure i plena. I us demano, sisplau, que a més dels que hem arribat a la final, dels que siguem més coneguts, el que sigui, mireu-vos els currículums, mireu-vos els vídeos, els tuits dels candidats. N'hi ha molts per aquí, ara veig aquí, la Diana, el Marc, la Maria, que abans m'ha interromput, i que requereix molta llibertat per fer-ho, i m'ha corregit en ple debat. I jo crec que això està molt bé perquè ens permet a tots aprendre i bregar-nos. Hi ha el Toni, hi ha la Mònica, hi ha un munt de gent
molt potent. Sortim els que sortim, jo crec que sortirà una llista molt potent i que de debò no resistirà comparació amb qualsevol de les altres llistes que es presentin independentistes o no independentistes. Gràcies. Bé, després d'aquesta intervenció donem per acabada aquesta macrojornada de debats. Us heu guanyat el dinar, jo crec que tant el públic com els candidats. Perdoneu per permetre acabar aquestes 2 hores tan indecents. I sobretot, 14, 15 i 16, tothom a votar. Gràcies. Moltes gràcies.